dia. Em perdonareu, estic una mica afònic, però intentaré presentar el panell de vulnerabilitat. Jo mateix soc vulnerable en aquest sentit i, per tant, estic una mica afectat per les condicions de l'aire d'aquests últims dies canviants. Us proposo que, en comptes de veure una presentació de cinc minuts, fer una petita experiència introductòria que té a veure bastant amb la meva condició d'arquitecte, amb el lloc on estem, l'Hospital de Sant Pau, i amb què és això de l'arquitectura i el que passa dintre d'ella. Eh, si tots mireu una miqueta el magnífic entorn, em sembla que ahir, a més a més, a la tarda, us van fer alguns de vosaltres un passe sobre l'hospital i vau veure uns objectes extraordinaris, no? magnífics. Molta gent ve a aquesta ciutat per veure aquests objectes. Això que anomenem arquitectura. Arquitectura. Mm? Ara us proposo una altra manera de percebre l'arquitectura. Què tal si tanquem cinc segons els ulls i ens concentrem en què sent el nostre cos? Feu-ho, si us plau. Tanquem cinc segons els ulls. Molt bé, els podeu tornar a obrir. No heu vist aquest objecte, però en canvi heu sentit la veritable arquitectura, que és l'espai l'espai que envolta aquest objecte. I aquest espai està ens dona unes condicions d'habitabilitat, ens dona una temperatura, una humitat, una qualitat. L'arquitectura és l'objecte o és aquest aire que envoltem? L'arquitectura és l'element eh, finalista de la nostra professió de molts de nosaltres o és el mitjà pel qual determinem un espai que té unes condicions d'habitabilitat? Tenim tendència, els eh, últims més de 100 anys, a pensar que és l'objecte i, per tant, ens meravellen aquests objectes arquitectònics fantàstics, però ens oblidem que aquests objectes tenen una missió, que és determinar uns espais habitables. Què vol dir habitabilitat? Vol dir reunir unes condicions de confort, un aire, una atmosfera, amb unes condicions d'habitabilitat que permetran que les persones hi puguin viure a dintre i que hi puguin viure de forma continuada, sense que la salut se'n vegi ressentida. Què passa quan l'objecte va contra eh, aquestes condicions? És meravellós, segurament, és molt bonic, però en canvi genera unes condicions d'insalubritat importants. O què passa quan aquelles persones que han de viure a dintre d'aquests espais no en tenen ni idea de com utilitzar-se? La majoria de tots vosaltres eh, teniu carnet de conduir, i teniu un carnet de conduir que uh, l'heu obtingut perquè heu obtingut una formació i a més a més conduir uns aparells que es diuen cotxes que ens donen una informació a través del nostre tablier i per tant podem prendre decisions sobre com conduir aquest vehicle. La majoria de vosaltres, per no dir tots, viviu en uns espais que ningú us ha ensenyat o, ningú, o heu après d'una forma intuïtiva a utilitzar i a més a més preneu decisions sobre aquests espais d'una forma absolutament intuïtiva. No hi ha cap element que ens doni informació. Amb aquestes condicions, el 100% dels humans vivim en uns espais que difícilment som capaços de, de controlar perquè no tenim formació i difícilment som capaços de prendre decisions sobre ells. L'única informació, si, si que es pot dir així, segurament és la factura, quan arriba al cap de tres mesos, no de la calefacció o del cost energètic. No? Per què faig aquesta introducció? Perquè habitualment eh, des de l'arquitectura s'ha vist el problema de l'habitatge com un problema tècnic. Abans s'ha parlat en l'aparell anterior de la importància de les persones. No? Com és aquesta relació de les persones que habiten un espai definit per una arquitectura? Quines condicions eh, eh, es configuren en aquest espai per poder desenvolupar la vida amb salut? No ho sabem encara, o ho sabem molt poc, el que sí que sabem són les seves conseqüències. Unes conseqüències que ens fan veure, i sobretot els nostres estudiants, els estudiants que ens acompanyen a fer treballs de camp, entren als habitatges de les persones i viuen com viu la gent, amb quines condicions de salubritat viu la gent. Unes condicions tremendes. La gent no sap ventilar, la gent posa les neveres al, al balcó perquè no té espai, les, les cases estan plenes d'humitats, eh, gent que en un mateix immoble fa coses absolutament diferents. Ens sembla que segurament seria raonable començar a entendre què és el que està passant amb aquesta relació entre l'objecte i el subjecte, com els subjectes són capaços d'interactuar amb aquest objecte i, per tant, obtenir el màxim de benefici per la salut pròpia. Si no succeeix aquesta bona sintonia, comencen a aparèixer els problemes forts. En els últims anys, en el nostre país, ha aparegut d'una forma estrepitosa, cosa que no vol dir que no hi existís, un fenomen que ha anomenat vulnerabilitat i sobretot pobresa energètica. Pobresa energètica entesa com aquelles persones que no són capaces de construir el seu confort. No tenen renta suficient perquè l'edifici o no donen les prestacions o, a més a més, el seu, la seva utilització empitjora les condicions. D'això va aquest panell, d'entendre com podem comprendre aquest fenomen complex eh? Si, no, si més no, mireu-vos a vosaltres. Uns anem amb samarreta, els altres portem un jersei, els altres portem una americana. Per tant, vol dir que el confort és una qüestió bastant més complexa que no una, un grau de temperatura o d'humitat específicament. No? Com aquesta complexitat existeix eh, i que té unes conseqüències, diguéssim, eh, no volgudes, eh, requereix abordar-lo a diferents escales a escala de municipi, com veurem que fan des de Liverpool o des de Gante, o a escala quasi d'edificació, inclús d'unitat familiar, com ha fet el treball amb el Dani Calatayut des de l'Ajuntament de Sant Cugat. En aquest sentit, eh, ens sembla que aquesta multiescalaritat servirà com a mínim per definir uns patrons determinats per conèixer realment com viu la gent, no com diu el robot normatiu que viu, sinó com viu la gent de veritat, i quines són les polítiques més adequades un cop fetes aquestes diagnosis. Hi ha països, en aquest cas des d'Anglaterra, que fa molts i molts anys que tenen experiència, per això els hem convidat, perquè ens expliquin com en la seva trajectòria han evolucionat aquestes polítiques. En el nostre país, tot just, comença a sortir de forma important en premsa, comença a sortir als mitjans, i per tant comencem a abordar unes polítiques que, si m'ho permeteu, eh, a, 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 a títol particular, semblen una mica, segurament, eh, vinculades a l'urgència, però no a la seva profunditat. No podem abordar les polítiques amb, una, eh, amb, amb solucions i receptes fàcils, no podem només pagar factures, sinó que hem de fer polítiques amb profunditat, i per fer-les amb profunditat requereix que coneguem amb profunditat la naturalesa del problema. Esperem que aquest panell d'avui serveixi una miqueta doncs, per aclarir una miqueta eh, eh, les diferents escales de treball les coses que s'han fet, els resultats que s'obtenen i, per tant, de quina forma poder abordar. A petita escala, jo puc dir que he participat conjuntament amb el Dani Calatayut i amb gent que també està present aquí a la sala en un projecte europeu anomenat RELS, Rehabilitació Energètica d'Habitatges Socials, com abordar la rehabilitació integral d'aquests edificis en els quals el problema de vulnerabilitat i de pobresa energètica apareix d'una forma espaterrant, i molt superior a l'esperada. A partir d'aquesta metodologia que hem generat en aquest projecte europeu, veureu una, una aplicació en el cas de Sant Cugat. Però prèviament ens hem hagut d'informar i per informar-nos hem llegit moltíssima bibliografia, moltíssima dels treballs que els nostres amics anglesos fa tants anys que publiquen, des dels primers treballs de la senyora Bormann fins als últims experiències de, de a, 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 a l'Ajuntament o a municipis com l'Ajuntament de Liverpool.